La pregunta següent és sobre la política de direcció del president i del vicepresident Transport Metropolitans de Barcelona. La formula la senyora Isabel Vallet, del grup mixt. Tenint en compte que el Govern de la Generalitat, a través de l'àrea metropolitana de Barcelona, finança l'empresa pública TMB, nosaltres voldríem saber quin és el grau d'exigència de responsabilitats respecte al malbaratament dels recursos públics que està fent el Govern a la direcció de TMB, i en un moment com el d'ara, que s'està tramitant la llei de transparència, quina és la decisió que sosté mantenir 603 directius fora de conveni, quins són els seus sous, com és que s'està mantenint això amb una total opacitat, quin és el preu de mantenir els cotxes oficials, places de pàrquing i transports d'autocars privats per a les oficines, una situació surrealista tenint en compte que és una empresa de transport públic? Té la paraula per respondre l'honorable senyor Santi Vila, conseller de Territori i Sostenibilitat. Moltes gràcies, molt honorable presidenta, il·lustre diputada. Bé, encara que vostè de fet no atén a la pregunta precisa que ens havíem formulat, sinó que remet a unes altres qüestions, d'entrada li vull manifestar que Transports Metropolitans de Barcelona és un operador de transport públic que depèn orgànicament de l'àrea metropolitana de Barcelona i en concret de l'Ajuntament de Barcelona, no de la Generalitat de Catalunya. Tot i així, evidentment, la Generalitat de Catalunya hi tenim representació i fem una aportació important per garantir el sosteniment del sistema, i la veritat és que tots els indicadors d'avaluació i de qualificació ens demostren que l'activitat que està duent a terme aquest operador és com a mínim notable, i així ens ho indiquen tots els elements de valoració. No sé, en definitiva, a quina qüestió precisa vostè es refereix. Si me la precisa més, intentaré donar-li resposta en la mesura que estigui en el meu coneixement. Gràcies. Repreguntar, té la paraula la senyora diputada. Sí, de qüestions precises li he dit dos, el manteniment dels directius fora de conveni, però li diré unes quantes més. L'import de contractar com a tècnic assessor el senyor Miguel Ángel Martín López després de dimitir de l'entitat metropolitana del taxi, també l'import de contractar al senyor José Vicente Muñoz, exdiputat a les Corts Espanyoles, que va marxar en excedència i ara torna com a adjunt a la direcció, el pagament de 2 milions d'euros per cobrir els sindicats Comissions Obreres UGT i el CIT, que no van fer la denúncia dels 15 minuts de l'entrepà que la direcció incomplia, el dispendi de més de 500.000 euros per 3 alliberats sindicals de la UGT que per sentència judicial s'han vist obligats a readmetre, la despesa del bufet Garrigues per tots els judicis que vostès han perdut intentant il·legalitzar vagues, en concret les de 2012, i intentant enviar a la presó en un acte de represàlia sindical a 2 conductors per fer pública una acusació a un altre conductor, el preu d'acomiadar Andreu de Cabo, que ha hagut de ser readmès per sentència i ratifica la repressió sindical, i en concret també i per últim el preu i les costes de l'advocada i l'anul·lació de la sanció que per sentència judicial diuen que respon a l'actuació temerària i de mala fe de la direcció del tribunal. Si vostè creu que això és una gestió eficaç, que és una gestió notable i que els indicadors són correctes, doncs nosaltres entenem que en un context de retallades de serveis, en un context de pujada de preu del transport públic, el que menys es pot fer és exigir la dimissió del president de TMB i del vicepresident, el senyor Joaquim Forn, i el senyor Dídac Pestanya, que cobra com el president de la Generalitat, per cert, per polítiques i direccions il·lícites, opaques i de repressió sindical que malbaraten els diners públics.